Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Si jo us pregunto com podeu veure aquest vídeo de YouTube, com podeu escoltar aquest vídeo de YouTube, segurament molts de vosaltres em respondríeu que amb els ulls i les orelles, o la vista i l'oïda. Però sabeu realment com funcionen aquests dos sentits? Doncs, si teniu curiositat per saber com funcionen, dintre intro... patètic. Abans d'entendre com funcionen aquests dos sentits bàsics, el primer que hem de fer és entendre com es transmet la informació a dintre el nostre cos. Si et sona aquesta imatge, segurament ja deus saber que aquesta informació es transmet gràcies al sistema nerviós. Però si no et sona de res aquesta imatge, et presento el sistema nerviós. El sistema nerviós és un conjunt de cèl·lules que s'anomenen neurones que el que fan és, mitjançant petits impulsos elèctrics, transmeten aquesta informació des d'un punt molt allunyat o proper del nostre cos fins al cervell per generar una resposta i tornar-la a enviar de tornada. Per exemple, si a tu et fas una punxada al dit petit del peu esquerre, aquestes neurones transportaran aquesta informació fins al teu cervell que alhora generarà una resposta en plan tu, aparta el peu, no siguis burro, i tu el que faràs és apartar el peu. Sabent això, els ulls i les orelles no estan a la distància del peu, però tampoc estan en contacte amb el cervell. Per tant, ja podeu saber com viatjarà la informació, però quina informació ha de viatjar, com arriba aquesta informació. El primer que explicarem és com funciona l'oïda. El so són ones. Jo ara estic parlant i estic generant ones que vindrien a ser com ones del mar. Aquestes ones el que fan és entrar per la nostra orella. La primera part que trobaran serà l'orella externa, que vindrà a ser el pavelló auricular, el que la gent coneix com a orella, i el canal auditiu. I no us penseu que l'orella no és important. L'orella té aquesta forma per un propòsit. Aquest propòsit és que les ones que venen de so puguin anar rebotant dintre el nostre pavelló auricular fins que aconsegueixin entrar en el canal auditiu. Si no tinguéssim el pavelló auricular, si no tinguéssim orella, perdríem una gran part del sentit de l'oïda, ja que només podríem sentir aquelles ones de so que vinguessin directes al nostre forat. Un cop tenim les ones de so a dintre el nostre canal auditiu, es troben al timpà. Quan les ones toquen aquest timpà, el timpà el que fa és començar a vibrar com si piquéssim un tambor i transforma aquestes ones de so en vibració mecànica. Aquesta vibració del timpà el que fa és fer vibrar els tres ossets que podeu veure a l'imatge que amplifiquen aquesta vibració i finalment arriba a la còclea, o el que es coneix des de sempre com el cargol. La còclea té la particularitat que està plena de líquid. Aquest líquid el que fa és que en funció de la freqüència que arriben aquestes ones, vibra a una zona o a una altra. Per exemple, a freqüències molt elevades vibra al principi d'aquest cargol, en canvi a freqüències molt baixes vibra el líquid del centre del cargol. Quan aquest líquid vibra, s'exciten unes petites cèl·lules que tenim a tot el cobriment interior d'aquesta còclea i que el que fan és alliberar unes senyals químiques que excitaran, que arribaran fins als nervis i aquests nervis portaran aquesta informació fins al nostre cervell. D'aquesta manera, el cervell podrà associar unes freqüències a unes altres, a un so, que és el que nosaltres sentirem. Però deixeu-me fer un petit apunt de l'orella que potser no sabíeu i que us convido a buscar i a deixar comentaris si algú ho ha buscat, i si no ho tindré per un altre vídeo, com o per què diuen que tenim l'equilibri a l'orella, i si és cert, que ja us dic jo que sí. Ara ja sabem breument com funciona l'oïda, però la vista funciona igual? En aquest cas és que partim d'ones, però de llum. Segurament us sona aquest espectre de llum que va des del vermell fins al blau passant pel verd. Aquestes ones entren en el nostre ull per la còclea, que serà l'encarregada de refractar aquesta llum i fer que arribi a convergir a la nostra retina. Però ens hem deixat alguna cosa pel mig que és important. Quan la llum passa per la còclea, es refracta i el següent pas és que passi per la pupil·la. La pupil·la és l'encarregada de deixar passar més o menys llum per tal d'adaptar la nostra vista i no cremar les cèl·lules que tenim a dintre o no deixar-nos cecs i no veure res. D'aquesta manera, quan hi ha situacions de molta llum, la pupil·la es contrau i es fa petita, en canvi quan hi ha poca llum, la pupil·la es dilata. D'aquesta manera, les ones de llum ja han passat per la nostra pupil·la i el que fan és trobar-se al cristal·lí.
El cristal·lí, amb l'ajuda del múscul, el que fa és contraure's més o menys en funció de la distància que estigui l'objecte. D'aquesta manera, nosaltres podem enfocar més o menys. També el cristal·lí és l'encarregat de refractar una mica més aquesta llum per tal de que arribi a convergir, s'arribi a trobar sobre la nostra retina. Aquesta retina és allà on hi ha les cèl·lules, com abans les cèl·lules petites de la còclea. Aquí, en l'ull, tenim els cons i els bastons. Els cons i els bastons són aquelles cèl·lules que s'excitaran en funció de la llum que rebin, de la longitud d'ona que rebin, i passaran la informació als nostres nervis, que el nervi el portarà al cervell i processarà la imatge que estem veient. Però aquests cons i aquests bastons són diferents. Els cons vindrien a ser les cèl·lules que nosaltres anomenem de dia. Són aquelles cèl·lules que poden captar longituds d'ona del vermell, blau i verd i que s'exciten en funció de la longitud d'ona que arriba i combinant-se poden formar diferents colors. Per altre costat, els bastons són aquells que en diríem de nit. Són aquells que tenen unes longituds d'ona més petites i que s'activarien en situacions de molt menys llum, que és el que ens permet veure la foscor. Aquestes cèl·lules, com ja us he comentat, el que fan és activar-se en funció de la longitud d'ona que reben, passen aquesta informació al nervi mitjançant senyals químiques i aquest nervi, mitjançant petits impulsos elèctrics, arriba al nostre cervell que processarà el que nosaltres entenem com a imatge i ens donarà informació sobre el que estem veient. Bé, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que hàgiu entès una mica més com funcionen aquests dos sentits. Deixo per més endavant un vídeo amb els 3 altres sentits que queden, tacte, olfacte i gust. I si us agrada, doncs ja sabeu, a sota us deixo les xarxes socials per si em voleu donar un cop de mà. I moltes gràcies i ens veiem en el proper vídeo.